Allahu Ekber, Allahu Ekber. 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 Allahu Mare, avui faig 17 anys. Com bé saps, ací encara no sóc major d'edat. En aquest país tampoc sé per què serveix tenir una edat o una altra. Les altres dones del pare són molt amables amb mi, però no som la meua mare. Només ets tu. No penses que t'oblide, tu. Quan li ho recrimine, diu que tu ja sabies quines eren les condicions del teu casament. Vull veure't, mare, perquè t'enyore. El pare m'ha promès que en el pròxim curs podré estudiar a l'estranger, encara que secreta. Besades de la teua filleta, Nur. La mala puta. Tinc una assistenta filipina a la meua disposició que té cura minuciosa del meu cos. Quan em banyi, ella m'eixuga amb tovalloles blanques. Després, munta de crema aromatitzada fins a sentir un plaer que mai no havia sentit. Com una nena malèvola i satura. Així el meu cos sempre està preparat per a rebre el meu estimat. És meu i només meu. Dil ni fi bala Yalli lahwa Ana qalbi khtara Qalbi khtara Kuma saft adwa Liyum rak maaya Ghadwa yadra Di khwal al-dunya Khwal al-dunya Hluwa Pare, he pensat que era bo trencar el meu silenci i adreçar-te a aquestes lletres perquè t'adones del que has fet. Han passat uns mesos, els suficients perquè la teua filla puga assumir el que ha canviat a la seua vida. La meua mare, la Maria, és morta. Tu ets l'assassí, no en tinc cap dubte. T'escric només perquè t'adones del que vas fer llançant la mare des de la balconada. Una brega més de les que sempre començaves. Per què sempre has estat tan desagradable a nosaltres? Jo t'estimava. La mare també. Per què ho has fet? Ets una mala bèstia! Sempre has estat un mal pare. Conec, perquè una amiga m'ho va dir, que tots els mesos visitaves els clubs. Preferies aquelles donotes a la mare. I amb aquelles mateixes mans, després, em tocaves. Porc! Ens has destrossat la vida. Per què, pare? Tanta por tenies de quedar-te sol? Amb la teua mentalitat, les teues gelosies, has corcat la nostra existència. No vull caure en el teu parany. No vull que m'embruixes. Per això no et visite. Tan sols ens veurem quan facin el teu judici. Lluitaré com a testimoni perquè t'otorguen la pena que et mereixes. Sandra.